autoritats, senyores, senyores, festers i amics tots, bona nit. En nom de la Federació Valenciana de Moros i Cristians i com a president de la mateixa, es dona la benvinguda a este primer acte de les festes de moros i cristians del Cap i Casal. Festes que estan emmarcades dins de la celebració commemorativa del 9 d'octubre, Dia de la Comunitat Valenciana, i programades conjuntament per la Generalitat Valenciana, Corts Valencianes, Diputació de València i els ajuntaments de València, Castelló i Alacant. 9 dies del 9. Compta amb una àmplia programació diversa, lúdica i cultural que se'n desenrotlla des del dia d'avui fins al dilluns 9 d'octubre. El 9 d'octubre de 1238, Jaume I prengué possessió de la ciutat de València e inicià el projecte de construir l'epicentre d'un projecte d'un nou regne. 100 anys després d'aquella data, en 1338, els nous pobladors començaren a celebrar l'efemèride i feren perenne en el calendari anual aquell record. Avui és una de les festes més antigues d'Europa i, malgrat les més difícils circumstàncies, és referent indefugible del naixement del poble valencià, el qual, amb aquesta tradició, vol insistir en la seva arrelada voluntat de fer valdre els valors de la llibertat, la concòrdia i la solidaritat amb l'espírit d'un poble que sempre mira cap al futur. I què millor per a iniciar este primer acte festiu que rebre als màxims representants de la festa i, en este cas, als representants de la nostra festa de moros i cristians. Anem a rebre, com es deu, al capità cristià de les festes de moros i cristians de la ciutat de València 2017, a en Joaquín Benavente Briz, de la comparsa Mío Cid. Capità moro de les festes de moros i cristians de la ciutat de València 2017, en Francisco Esteve March, de la comparsa Omellas. El passat dimecres, en el Saló de Cristal de l'Ajuntament de València i presidit per l'alcalde de la ciutat, el excel·lentíssim senyor Joan Ribó, i per el regidor de Cultura Festiva, senyor Pere Fuset, va tindre lloc el pregó de la festa. I avui, amb la presència en aquest escenari dels nostres capitans, seran ells els que inviten a forasters i ciutadans a disfrutar d'aquestes festes del Cap i Casal. Té la paraula el capità moro en Francisco Esteve March. Fidels a la cita i con la il·lusió renovada cada any, quan s'aproximen les dates del 9 d'octubre, València vibra d'una forma molt especial durant uns dies al ritme que marquem nosaltres, els moros i cristians del Cap i Casal. Avui comencem en les ambaixades de la conquesta, representant el moment en què els moros varen perdre una de les joies del món musulmà, Valancilla. Demà serà l'alardo, on se conjuga la pólvora i el soroll. Vos esperem,
per a ser testigs en el marc de les Torres de Serrans de la lluita dels dos bandos i de la nostra derrota que ja tenim molt assumida. El dia 9, el més important i esperat per tots els components de les esquadres, tant Mora com a Cristià, per a realitzar l'entrada en tot el seu esplendor. Jo, com a capità Moro, vos convide per a que pugueu gaudir de les meravelles del ballet, els cavalls, la música i tot el boato que acompanya als capitans i les seues capitanies. Per un any més, per unes festes que van consolidant-se en la nostra ciutat, visca València i sempre sumant. Gràcies. Té la paraula el capità cristià en Joaquín Benavente Briz. Jo, com a capità cristià, vos demane que vingueu a gaudir l'espectacle. Escolteu la música. Sintant la pólvora feta festa. Embriagant-nos amb el color. Iscam tots al carrer i fer-hi viure els morts i cristians el 9 d'octubre a la ciutat de València. Visca la festa i visca València! Paco i la teua fila Omelles, Joaquín i la teua comparsa del Mio Cid. Jo, com a president, i en nom de tots els festers d'esta ciutat i de la federació, vos desitge que gaudiu, que disfruteu i festegeu cada moment d'esta festa, i en especial d'eixa entrada de moros i cristians de la ciutat de València del dia 9 d'octubre, en què amb la vostra presència als carrers de la nostra ciutat fareu vibrar, sens dubte, a tots els valencians i forasters presents. Ara, vos convide a presidir des del lloc més privilegiat este primer acte de la nostra festa. Simplement recordar als presents que demà diumenge a les 11:15 la Federació en els seus càrrecs farà una ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats en la Basílica i a les 11:45 tindrà lloc l'alardo d'arcabusseria al voltant de la plaça de la Mare de Déu i acabant en esta plaça dels Furs. El dissabte, 7 d'octubre, tindrem a les 6:30 de la vesprada la tercera entrada infantil de moros i cristians que s'iniciarà des de la plaça del Tossal, carrer de Cavallers, Serrans, fins a acabar també en esta plaça dels Furs. També des del dia 7 fins al dia 12 comptarem en el Mercat Medieval Jaume I. I ja, com a colofó, el dia 9 d'octubre, a les 17 hores, com és ja habitual, tindrà lloc en la 14a entrada de moros i cristians de la ciutat de València per els carrers de la Pau, Sant Vicent i plaça de l'Ajuntament. I ja, sense més preàmbul, anem a donar pas a les ambaixades de la conquesta. En 14 anys que hem tingut l'ocasió de comptar en autors que basant-se en els llibres d'Esfeix i altra documentació, van fer gala de la història de València. Des dels primers textos que es van estrenar a l'any 2004 fins al 2009 i que es van representar en les Torres de Quart els anys 2004 i 2005, on Ferran Gil, així present, va escriure d'una forma poètica els últims dies de la València musulmana i els primers de la València cristiana. A continuació, i ja en el 2010 fins al 2016, l'any passat, Donís Martín, també així present, Donís Martí, així present, va escriure una ambaixada en prosa poètica aportant molts més dates fidedignes de l'època. Enguany, amb una adaptació de Javier Santes, fem un homenatge a estos dos autors així presents, alhora que també, en la part cristiana, aprofiten els textos que en la seva època escriguera Gil Alborz. Per tant, les ambaixades estan riques en contingut, fidedignes quant a la història i en quant a la seva indumentària. Les ambaixades que avui representen tracten de ser diferents a les que enmunten en les tradicionals festes de moros i cristians de la nostra comunitat, on voltats sempre d'un gran boato solen ser arengues dels capitans dels dos bandos cridant a les seues hosts
per a lluitar i ocupar el castell d'en City. Les que avui es van a escenificar així són un relat fidedigne de les últimes setmanes del City a la València del rei Zayan i les negociacions desembocaren en les capitulacions de la ciutat. Relaten l'estratègia de les ambaixades del rei Moro que va gestionar al rei cristià per a dissuadir-li com la ferma voluntat d'en Jaume no va donar cap opció als sitiats fins a aconseguir la entrada a València. L'autor i director d'aquestes ambaixades és Javier Santes Alpuente, la direcció tècnica de Francisco Saiz i Carmen Badia, indumentària d'assessorament històric, Associació Pla de Quart, llum i so, Megafonia Torres. Els personatges, per ordre d'aparició, i ben alabar, poeta polític i ambaixador moro, José Escrivá, Abu Zaid, exgobernador de Valencià, José Albero, rei Zayan, últim rei musulmà de Valencià, Javier Santes, Abulamalek, nebot del rei Zayan, Daniel Albero, Fadet, Xoglar, Àlex Vázquez, Jaume I, rei d'Aragó i primer rei cristià de València, Juan Vicente Ruiz, Berenguer d'Entenza, un noble castellà, Fernando Seguí, Hugo de Folcalquier, un noble castellà, Javier Boluda, Blasco de Alagón, noble aragonès, Víctor Blanco, Naviolant, princesa d'Hongria i esposa de Jaume I, Esmeralda García Casarrubios. Senyores, senyors, festers i amics, donem començament ja a les ambaixades de la conquesta. La història es desvirtua en el pas dels segles. Tal vegada els herois no van ser tan herois, ni els vilans tan vilans, segons siga el verb, i per a qui es dicte, així seran les naturaleses dels seus actors. Jo vaig ser testimoni, com també ho van ser els meus avantpassats, aquells que, com jo, van néixer valencians i de pares valencians. Qui determina la possessió d'una terra, d'una pàtria, d'una llar? Les armes? La guerra? Qui mana en el cor per a dir que tu no eres qui eres i que no vas néixer on vas néixer? El meu nom és Abdalà al-Qudai ben Alabar. Vas néixer l'any 595 de l'Ègira, en Valencià, és a dir, l'1 de març de 1199 a València. Vaig ser escritor, poeta, metge i polític. I avui, actor, cronista i narrador dels últims dies de la Valencià musulmana. Jo no decidisc
els fets de la història. Només els escric segons les meues vivències i del qui me les relata. Perquè si de mi depenguera, les guerres no tindrien efecte. Haurien més pactes de convivència i no me les depurades epopeies d'ambició i codícia, de destrucció d'homes i de dones, de cultures i coneixements, de progrés i d'art i de vells paradisos oblidats. No obstant això, no seré jo qui avive una utopia en la que real i desgraciadament no crec. I no seré jo qui desmentisca l'èpic, perquè sense dubtes, èpica va ser i és esta beneïda terra. València, Valencià, València. Vaig néixer en Baeza, al cor de l'Àndalus. Soc besnet d'Abd al-Mughmig, primer califa de la dinastia almohade en esta península, i fill de Yaqub al-Mansur, el victoriós. Porte sang real. El meu nom és Abu Saïd Abderrahman Mohamed ben al-Mansur. Després de la batalla de Navas de Tolosa, i per preservar les províncies, els almohades haurien d'assumir el comandament. Al-Mustansir, el meu nebot, va ser el nou califa de l'Àndalus i m'anomenà governador de Valencià. Però tot es complicaria. Les plagues de llagosta van arruïnar els camps. La traïció del poder local va fer revoltes entre tota la població. Les amenaces, tant des del nord cristià com des del sud musulmà, varen fer créixer la impopularitat dels almohades. Finalment, els homes més importants de la ciutat varen informar a Zayan de la meua debilitat i del caos creixent. La mort sobtada del nou califa de l'Àndalus agreujà la descomposició política i l'aïllament de Zaid es fa patent. No té a qui acudir per a no perdre la ciutat. O tal vegada sí. I ben a la bar, està tot preparat? Tot està disposat per al viatge, monsenyor. El meu fidel secretari. Sé com vos sentiu. Deixeu la vostra terra natal, la vostra casa, la vostra família. Jo deixo la millor terra que he governat. De moment. Què vos preocupa? És per la vostra família? Potser no és la vostra família amics paisans d'Onda? Heu de saber que Zayan ha tractat en el més important de la ciutat. Respectarà les seues vides. No heu de preocupar-vos. La nostra marxa ha de ser discreta. No s'anem per sempre, amic meu. No. Tornarem.
Abu Zaid va partir en els més afins i els seus vassalls exiliant-se a Segorbe. Allí li esperaria el cristià Blasco de Alagó, en qui mantenia molts bones relacions, perquè va fer agradable la seva estada en Balansinyà durant el seu exili. Finalment, des de Dénia, en un gran exèrcit i pràcticament sense oposició, al Xiner de 1229, Zayan entrà en Balansinyà. El meu nom és Abu Jumail Zayan ibn Mardanís. Vaig néixer a Onda. Soc descendent directe de Muhammad ibn Mardanís, senyor de facto del llevant musulman, conegut com Sharq al-Àndalus. Després dels excessos del governador Zaid en Balansinyà, la debilitat i decadència d'emplaçament, el seu pacte de no agressió amb Jaume I i el pitjor de tot, la seva reconversió al cristianisme, donarien per justificada la comanda de recuperar la taifa per a preservar-la en l'islam. Però Zaid va passar del pacte de no agressió al de col·laboració per a propiciar i accelerar la caiguda de Balansinyà en mans cristianes. Que Alà, el just i omnipotent, descarregue tota la seva justícia en el traïdor. Maleït siga! Fins a l'arribada de Jaume I, pocs anys després d'alliberar-la d'Abu Zaid, vaig poder recuperar la salut i l'ordre en tota la ciutat. Senyor, monsenyor, no vau trobar resistència d'aquell terrós que va fugir sense oferir-la. Era d'esperar. De tots és sabut la vostra destressa en batalla. I els sopors rebuts des de Sharq al-Àndalus, Onda i Dénia. No oblides Abu Lamaet, volgut nebot. Obert està el camí, els teus guerrers guia, o dels oprimits costant valedor. Auxili et demana la vella Andalusia. La llibertat espera del teu heroi valor. És temps de fidels seguidors i familiars afins. Les plagues que van assolar les hortes no són més que un mal record. La bellesa dels camps, omplits de fruits i de flors, es contempla des de la llunyania. La convivència entre jueus, musulmans i cristians és un èxit. El poble aclama a Zayan com un rei just i bondadós. Sou molt modest. Vau recuperar la taifa independent. Balansinyà torna a ser un referent en tot el regne. Ja no queda rastre del desastre a què Abu Zaid va sotmetre aquesta beneïda terra. Els camps tornen a florir. El regadiu es restablís. La cultura torna a les nostres escoles. I l'harmonia entre la població de distintes ètnies i religions reconforta un poble pacífic i tolerant. I és a vos a qui deuen el retorn de la justícia i la pau. Quan vaig arribar a l'Almúnia, el matí la va vestir en totes les seues gales. En el centre es disposava un pavelló que obria les seues portes al jardí, pel que creuava un crierol que pareixia una espasa nua, refulgent, o una serp que lliscara. En les seues vores hi havia arbres i el pavelló pareixia la perla d'una nomensana. Senyor, imiteu al gran poeta Ibn Hakan
amb admirable destressa. Gran és la nostra cultura que impregna de saviesa i progrés allà on acampa l'islam. Però no és del grat dels bàrbars. Els llops, assedegants de sang, amenacen sempre les nostres muralles, covegen nostres xolles i els nostres emplaçaments paradisiacs. Has d'estar preparat, Abu Lamalet. Zaid no tardarà en pactar en el mateix diable Saitan, si no ho ha fet mal. La situació es posarà molt difícil. Arribada l'hora, tu seràs la meua mà. En tu confiaré missions que bé poden salvar un poble. Senyor, no vos entenc. Ho sabràs en el moment oportú. I t'assegure que res hauré d'explicar-te. Pots retirar-te. Vos maneu i jo veisc. Per ensillar. Una vegada el rescaté del traïdor, me sentem que no seran dos. Que prop està el final. Que serà de tu, beneïda terra? On quedaren les teues aromes i a on la teua esplendor? Els creients que van vestir de vida els teus camps, entregant en ells les seues mans, ja no tornaran a acariciar-los. No. Així no. Les velles rusafes es tenyiran de gris i dolor. I en les teues escoles mai es tornarà a recitar l'Alcorà. Balancillar. Una vegada rescaté del traïdor, me sentem que no seran dos. El llop, famolem de codícia, no té ulls, sinó foc. No té ànima, només odi. No porta llunes, només encreuaments. No porta vida, només mort. Les aigües netes de les sèquies i el riu Guadalaviar es tenyiran d'empúrpura. Balancillar! Una vegada rescaté del traïdor, me sentem que no seran dos. El meu leal secretari. Vull que m'acompanyes en esta aventura de la Reconquesta i que redactes escrits en el meu nom per a la posteritat. La verdadera història d'un gran governador. Tot està disposat. Tornarem a Balancillar. Senyor, la soledat, sense la meua família, i la nostàlgia ofeguen les meues nits de desvel. Res em faria més feliç que en tornar a casa. Més, no entenc com podreu fer-ho. Zayan ha restablit la calma en la ciutat, ha fortificat les muralles i, a més, manté forts aliats.
Força, aliats. Has de saber que no estic a soles en esta campanya. Gràcies a Blasco de Alagón i Hugo de Follalquer. El meu pacte amb Jaume I em permetrà conquistar quantes terres i castells aconseguisca dins del territori musulmà. A més, la divisió dels almohades m'afavoreix. Accediran fàcilment als meus servicis a canvi de conservar les seues possessions. Senyor, pacteu en cristians? Combatiu contra els vostres germans? A on està la vostra fe en l'islam? Meua fe? A final del mes d'abril la meua fe es quedarà a Calatayud. Allí formalitzaré l'aliança en el rei cristià. Ara soc Vicent Bellvis? No poses eixa cara. Des de Terol la conquista de València és tot un fet. Tornaràs a casa en grans honors i possessions que oferir-los als teus familiars. Només has d'accedir a la reconversió. Vinga, prepara les meues alforges i els meus cavalls. Partim immediatament a Calatayud. I ara, Déu, així estic, sense família, sense fills, sense assossec i faltat també de paciència i enteresa. El destí es va mantindre en pau amb nosaltres per algun temps. Passada la treva, va tornar les seues armes contra el món. Cada vegada que parle de llevant, xameque com una tórtora. I cada vegada que brilla el rellam, plor com els núvols. La pluja enveja les llàgrimes que vaig vessar. I la tórtora, els meus xemecs per la meua terra. Dames i cavallers, reunits així, en assemblea, evocarem fets que entre història i llegenda, la voràgine del temps, el caure constant i monòton de l'arena al rellotge de Cronos, ha submergit en lo més profund dels avencs de l'home, l'oblit. El meu nom és Fadet, soc trobador, jonglar i mensatger. I avui porte la crònica als previs al primer dia de la València cristiana. Aquesta que anem a rememorar els que foren testimonis de secció d'aquell succeït. És la crònica d'un dels més esforçats i aguerrits batalladors de la cristiandat. Aquí tots coneixeu per Jaume I, el Conqueridor.
Déu vos guarde, cavallers. Majestat, Déu vos guarde. Majestat. Senyor, benvingut al Canyís. Suposem que haurà tingut un bon viatge, sense altercats ni trampes. Ha sigut un plàcid passeig. Però a força de ser sincer, he de dir-vos que desitjava arribar com més prompte millor per a poder escoltar de viva veu les proposicions que amb el vostre nom m'ha avançat en Pere Cornel. Tingueu la certesa de la nostra voluntat. I de que el que vos estem proposant és en el vostre favor i en el del regne. Anem al que ens ocupa. A què veus acostant alarma basada en que els castellans s'estan apoderant de les nostres terres? Tenim més que sobrats motius de preocupació. I la proposta d'una possible empresa. I què vos preocupa? Majestat, les mesnades castellanes, fent cas omís del Tractat de Casorla, no paren de fer incursions i depredar els nostres dominis. I que el rei Sallan s'hagi entrevistat en el rei Ferran III de Castella, li hagi oferit vassallatge i hasta pagat un tribut. I Ja que ho sé. últimament l'arquebisbe de Toledo al front de les seues tropes hagi ocupat amb gossadia i menyspreu cap a vos els castells de Sierra, Serrezuela i Mira. N'heu sentit que ja ho sé. I no penseu fer res per a impedir la seva legítima expansió? I com podria fer-ho? No vegeu que no puc estar en totes parts? Jo no posseïsc el do de la ubiquitat. No es tracta d'acudir, sinó d'avançar-vos. I per això? Per això hauríem de emprendre la conquesta de València. Espereu. Esteu dient que he de arremetre contra els musulmans valencians? Senyor, igual que vos heu apoderat de les illes de Mallorca, ara seria oportú conquistar el regne de València, que ha sigut sempre frontera del vostre llinatge. A més, aconseguda la bula del papa Gregori per als que acudisquen a la creuada contra els sarraïns, aconseguiríeu comptar en l'ajuda dels més destacats cavallers d'Aragó, Catalunya i Provença. Estem segurs de poder comptar per aquesta empresa amb un contingent com el que vau portar a Mallorca, o encara major. I amb els mercenaris estrangers que s'incorporarien d'Alemanya, d'Itàlia, d'Hongria, i amb els almogàvers com a tropa de xoc. És notori que Déu us ha triat per a conquistar el territori, que, com bé ha dit en Hugo, es troba a les portes del vostre regne. Escolteu, senyor, València és la millor terra que existís. Jo he estat en ella passant 3 anys del meu desterrament i puc afirmar que no ha volgut Déu que vera jo con la seva ciutat i tot el seu regne, que apenes es troben a 7 jornades. Si Déu volguera que el conquistareu, que estic segur que ho vol, annexionaríeu als vostres dominis els millors vergers i castells que hi ha en el món. Tal vegada siga encertada la vostra proposta. No obstant això, hauríem de trobar un motiu per a emprendre aquesta empresa. N'hi ha, majestat, n'hi ha un motiu. Així, en la mateixa cort, es troba Abu Saïd, ja convertit al cristianisme, com un més dels cortesans que es troben al vostre servici. Abu Saïd coneix perfectament tant la ciutat de València com el territori on ha sigut destrollat per Sallan. Ell vos serà de gran utilitat perquè desitja venjar-se de l'odiat rebel que l'ha desposseït del seu regne. Al restituir Abu Saïd en el tro de València, es consideraria com a justa la vostra intervenció en la guerra civil entre els musulmans. Estime conseqüent tant la proposta com el seu propi raonament. De totes maneres, si m'emprenguérem aquesta decisió, hauríem de conèixer les característiques internes del regne. Ja ho hem fet, senyor. I després d'estudiar els seus sistemes fortificats, la conjuntura musulmana, centres urbans, poders polítics i militars, desaconsellem els atacs en llocs, en castells i fortificacions. Recomanaríem l'assetjament i conquista dels enclavaments situats al voltant del regne, començant pels accessos per terra i mar, començant per Borriana. Després d'escoltar els vostres consells, he de dir-vos que els prenc per bons i lleals. I en nom de Déu,
Dic que avui és el dia que començarem eixa gesta. Prepareu-vos, cavallers. La conquesta de València està a punt de començar. Es va prendre la gran decisió. L'hora havia arribat. Els nobles cristians, al front de les seues trops, van irrompre en terres mores, conquistant Morella i Llaures. En Jaume va partir des de Terol, al front d'un nombrós exèrcit, per poder dur, quan més pront i millor, l'assetjament a Borriana. D'una banda, els atacs a Campobert, les escaramusses i les trobades a Campobert, i per altra, pactes, submissions, vassallatges i tributs que caïen un darrere de l'altre davant de l'exèrcit cristià d'en Jaume, Betxís i Llèrica, i per últim, el més important objectiu, Borriana. Aconseguint aquest esclavament, tal i com estava previst, capitularem Onda, Nobels, la Vall d'Uixó, Almenara, Penyíscola, Alcalà de Xivert, les coves de Vinromà, Vilafames i Almassora. Tot va ser victòries dels pendoncials. Els sarraïns varen ser derrotats en tots els fronts. I les tropes d'Aragó, que als crits de «Sant Iago i Déu!» dels cavallers i «Desperta, ferro!» dels almogàvers, van avançar irresistibles sense que ningú poguera detindre'ls. Però és en aquell moment, quan pressionada València pel nord, per Borriana, el rei donà l'ordre d'assetjar-la per sud, des de Cullera. Però tal empresa no va ser possible. Les tropes musulmanes feren feroç defensa i el rei va tindre que tornar cap a Borriana. I de camí de tornada, conquistant Montcada, en Jaume, després d'haver enviat a en Pere a mordre's de prendre el Puig, va tindre que fer un alt a la conquesta de València. A Barcelona li esperava un assumpte de molta importància. Esperava una dona de grans atractius, d'elevada formació moral i religiosa. Es va casar amb Naviolant d'Hongria. A quant a la conquesta, tamanya victòria, a pesar de la desproporció de 1 a 10 en contra de Bernat Guillem d'Entença, que el mateix Sallant va decidir no tornar a presentar batalla a Campobert. Els esdeveniments donaren un gran gir a favor de la cristiandat per Sant Jordi i Santa Maria del Puig. Per sempre més. Adeu a la terra estimada. La nostra joventut i els grans amics perduts. Tot allò vell, ara, és desfet, dispers o lluny, sense xoia ni llar, vençut i no en pau en sent. On les cases de Balancinyà? On les veus dels seus coloms? Tot s'ha perdut. S'ha perdut el pont i la russafa. S'ha perdut Mislata i Massanassa. On aquells prats
en rius i alberedes verds, on els cindres flairosos, on solíem retirar-nos, on el zèfir sempre fresc, on els crepuscles amables. Ai, Balancinyà, què s'ha fet aquells matins on el sol jugava en la mar tot corrent per l'Albufera? Res no es pot fer quan el destí du a la pèrdua. I ven a lavar. Majestat, vos estava esperant, tal com vos vau ordenar. He d'encomanar-te una ardua missió. Digueu-me, monsenyor. Des del desastre en el Puig, hem perdut tota possibilitat d'eixir a presentar batalla. Només ens queda la defensa i em tem que no serà per molt de temps. Ens assetgen pràcticament per totes les bandes i no tenim que viure per a tanta gent. Abans de que els cristians tanquen i s'assengen totes les eixides al mar, heu de partir a sol·licitar ajuda a Zacaria, emir de Tunísia. Intuïa que tal moment arribaria. Estic preparat per emprendre el viatge. Parla-li de la nostra desesperada situació. Detalla-li un mapa de la nostra costa i enumera-li les dificultats del desembarcament i totes les posicions cristianes. És segur que l'emir de Tunísia entendrà perfectament l'estratègia que li proposa. Alguna pregunta? No, monsenyor. Partiré quan vos ordeneu. Marxa immediatament i que l'agui els teus passos i cuide de que els vents et siguen favorables. Veniu, veniu de vers Balancinyà en els vostres genets. Enllà, les nostres gents han caigut en desgràcia. A les mesquites, ara, esglésies, la crida a l'oració s'ha fet vol de campanes. Quanta pèrdua! Com reviure el passat? Només són que ruïnes els col·legis aquells on tothom recitava l'Alcorà. El jardí que endelit encantava els nostres ulls. Les alberedes verdejants ja s'han secat i endurit. Els paratges dels voltants ja no existeixen. Aquells que al vianant convidaven per a romandre o passejar. Un infidel ha vingut a esborrar tanta bellesa designat pel destí per a dur-li perdició, desfer-la a volar trossos i ni dorm ni reposa. Veniu, veniu de vers Balancinyà en els vostres genets. Señor, no entenc esta estratègia. Per què enviar a Ibn a lavar a per les tropes tunencianes si no poden desembarcar? I si així fora, on desembarcarien? Deixeu-me que ells que agarrar els cristians que campen per les alqueries els marxals. No! Balancinyà està més prop de Jesús que d'Alà. Com? Com podeu dir això? On està la vostra fe? On ha quedat... No t'atrevisques a qüestionar la meva fe. És per Alà i per l'Islam que vaig a rebassar Balancinyà, el traïdor d'Abu Zaid. No és qüestió de fe. És qüestió de temps. I és això precisament el que vull guanyar. Temps! Temps per a garantir vides i béns de tota la població. Temps
per assegurar la rendició. Les naus de Tunísia s'acostaran al grau, però no desembarcaran. Això és el que creuen els cristians. I quedaran entretinguts de quina estratègia prendre en l'assetjament. Tal circumstància es donarà temps suficient per a recompondre's. Què ordeneu, pues? Abu Lamalek, corre la veu de que vaig al camp de Llíria a recuperar forces. Això detindrà les batudes dels cristians per la possibilitat del meu contraatac. Quan les naus de Tunísia s'acosten, que encenguen focs en totes les galeres i murlers i muralles i que toquen fort els tambors per a que siguin sentits en tota la ciutat. Quan més forts creguen que és la nostra resistència, majors prevenes aconseguirem en una possible rendició. ¿Puc retirar-me? No. Tens que saber per què. Per què estic tan segur. Jaume I ha convertit la conquesta en un assumpte d'estat per a la corona d'Aragón i en una creuada beneïda per el seu líder religiós. Els rics nobles i guerrers que el pretenien l'assalt per a comprar-se el botí, impossibilitats per això, no el recolzaran en més campanyes. Pots retirar-te. Vos maneu i jo obeïsc. Alà! Alà! Per què balancillar? Contesta'm! He llegit mal els teus desitjos? És això? Acas no em vas enviar a este paradís? Acas no em vas dirigir a esta beneïda terra per alliberar-la del traïdor? És Abu Zaid el que va renegar de tu i no jo! Maleït sigues! Alà! No sé el que dir. Perdona. Perdona. I ajuda'm. Ajuda'm a alliberar a tanta gent de la fúria dels infidels. I a canvi, t'oferís el meu exili. Esperem que en la signa d'aquest protocol hagin tancat definitivament tots els terminis per a dur a terme el nostre contracte. He de dir-vos, senyor, que no m'és grata la qualificació que acabeu de donar-li a la nostra unió. Com? Al nostre enllaç li heu cridat contracte. A qualsevol dona li haurien sonat molt millor a l'orella les paraules noces o casori. Perdoneu una violant la meua manera d'expressar-me. Vos demane perdó pel meu esbaró. Crec que vos costa el pur afany que he demostrat
fins a aconseguir el vostre afecte. I aquest afecte de què parleu, vaig a créixer-lo amb respecte, afecte i fins amb amor. És el propòsit que em vaig formar quan vaig eixir de la capital de Bohèmia. I puc dir-vos que avui el vostre afany no supera la meva il·lusió. Jo vos promet fer per viure en vos eixa il·lusió. I jo la mantindré estant sempre i en qualsevol moment, sempre al vostre costat. Podreu afirmar vos el mateix? Només m'invant o dilatant les meues accions de guerra podria jo estar més temps en palau gaudint de la vostra companyia. Jo faré que no siga necessari que vos vingueu a mi. Què tracteu de dir? Que des del mateix moment en què vaig saber que anava a casar-me amb vos, el vostre nom ha anat sempre amb mi en el meu cor. I en ell quedarà fins que el dia en què cansat deixe de bategar. Per això mantinc que de l'esposa d'un rei conqueridor com vos no ha de tancar-se en palau esperant la tornada de l'espòs, sinó que ha d'acompanyar-lo en les seues nits en les seues dies de camp obert i les seues nits davall de la lona de les tendes de campanya. Cregau-me si vos dic que és un propòsit que vos honra. Però un temps molt difícil de portar a terme. Ho he meditat durant molt de temps. La vostra esposa no ha de ser una reina palatina. Tindreu una dona solícita i amorosa, sempre al vostre costat. Dubteu que pugui complir-se el meu propòsit? No tinc per què dubtar. És a més, vaig a fiar en el vostre amor i en el vostre valor. I sobretot, vaig a fiar en la nostra passió. Per a quan teniu previst reprendre la conquesta de València? Em pregunteu per què tal volta penseu acompanyar-me? En eixa campanya, amb major motiu. Després del que estipulen les arres, vull, per als fills que he de donar-vos, el mateix que per al vostre primogènit Alfonso, un regne. Ell tindrà Aragó, i jo desitge per a la nostra futura prole el regne de València. Vull als meus fills reis com rei és el vostre fill. Bé, això serà si primer conquerís València. Majestat, disculpeu els meus modals, però vos asseguro que és realment important. Bones noves arriben de terres valencianes. Vos porten noves de victòria. Estic impacient per conèixer-les. Referiu prest. Tal com vos vau ordenar, en Guillem d'Entença va arribar fins a Puçol i des d'allí va atacar el castell del Puig. Zayán, el rei de València, al no sentir-se fort per a defendre'l, el va destruir i es va retirar tancant-se després darrere del mur de la ciutat. Però el millor és que Zayán, adonant-se de l'error que havia comès a l'abandonar el castell, va voler recuperar-ho i va reunir milers de peons i cavallers i va intentar l'assalt al Puig. I els seus defensors? Van decidir eixir del castell i batallar al pla. La primera càrrega sarraïna va fer perdre peus als cristians, que van retrocedir en 2 ocasions. Però, al crit de «Vergonya, cavallers, vergonya!» i «Per Santa Maria, per Santa Maria!», les nostres mesnades van reaccionar i van arremetre amb tant de força que van fer fugir als moros, que van ser perseguits fins al riu Sec entre Foios i València. Com va produir-se aquesta reacció? Per un fet providencial. Va ser en Guillem d'Aguiló qui va utilitzar un ardit que va donar un resultat totalment inesperat. Va mobilitzar 200 homes, entre cavallers i servents. El va fer muntar en muls i rocins i va fer creure als moros que tan malparats guerrers eren tropes de refresc arribades en ajuda dels cristians. Els musulmans, presa del pànic, van deixar estesos al camp milers de sarraïns. Així va guanyar la cristiandat la batalla d'Ençà en el Puig de Ceba. Només Déu i Santa Maria han pogut fer aquest prodigi. Déu nostre Senyor va estar en els creuats. Aquesta pot ser la victòria que ens obriga a les portes de València. La Violant, esposa meua, els vostres desitjos comencen a fer-se realitat. Pronte, molt pronte, aneu a tindre un regne. Des d'aquest moment es van precipitar els fets bèl·lics. Als sons de la trompeteria, del piafar dels cascs i a pendó ferit, les tropes cristianes van seguir ocupant castells i villes sarraïnes. Es van rendir Almenara, Moncofa,
Nules, Valduxó i Castro, i a continuació van caure Paterna, Bétera i Bufilla. La Providència acabava d'aforir en Jaume amb dos valuosos dons. D'una banda, la victòria del seu exèrcit a la decisiva batalla del Puig, i l'altra, tindre al seu costat una dona de grans atributs que obligava el reconeixement de les seues virtuts. I el més important, una esposa fidel i fecunda, una consellera molt intel·ligent i una autèntica companya, amb coratge per a la guerra, per a la pau i per a l'amor. En estes setges, la conquista de Valencià es tancava cada vegada més. La meva venjança i el meu retorn era qüestió de poc de dies, encara que no vaig creure que em costaria tant d'acceptar la pèrdua de tantes vides del que fora el meu propi poble. El rei Jaume I, al front dels seus, va arribar al grau de Valencià, a una milla de la ciutat. Des d'allí va ocupar Russafa, quedant en dubte de si continuar amb l'assetjament o llançar els seus cavallers en un gran i definitiu atac contra les muralles. Finalment, la Boatella va caure en un desmesurat atac, on només 10 valents homes d'una guarnició van resistir. No pocs hem vist dels 200 cavallers i tots els ballesters de l'exèrcit del rei cristià. Tras diversos intents, sense aconseguir la seva rendició, els cristians es van acostar a un fundíbul i es van llançar oli en flames. No es van deixar eixir per no haver-se rendit abans. I la barbàrie es va deixar morir, cremats. En la caiguda de la Boatella, la pèrdua de tots els castells més valuosos, l'assassinat de l'emir d'Almeria i el fracàs de les naus de Tunísia, que tant se vol pogueren desembarcar les armes en Dénia. El final era imminent. A Ibn Alabar el van portar en barca fins a la costa. Ell seria el que firmara la rendició definitiva. Mentre Ibn Alabar aconseguia arribar a les muralles, el meu tio, el rei Sallan, sabedor de que això succeiria, em va enviar a pactar en secret amb el rei dels infidels, una resolució que asseguraria vides i béns a les gens de Valencià. Per a la meva sorpresa, va ser més la reina Ana Violant que el rei Jaume I, qui va parlar en nom de la corona d'Aragó. Cap volem la destrucció del paradís. Dible que Abu Lamalek li fera arribar al seu tio, al rei Sallan, la urgència d'aconseguir un pacte. Eren molts els cavallers i creuats que esperaven l'atac final per a fer botí, esclaus i negocis en el seu propi benefici, sense importar-los la corona d'Aragó i molt menys l'estat en què, sens dubte, deixarien la ciutat. Cap volem la destrucció del paradís. Interromp? No, passeu. Llavors... Aquí no estem. No, n'hi ha notícies noves? Fins al moment, tot continua igual. Vau quedar que el termini es compliria en la posada del sol. Tal com vau ordenar. Amb una estafeta es van fer arribar els nostres punts de rendició. Ells van acordar que enviarien un emissari que parlaria en nom del rei Sallan. Si accepten les nostres normes de rendició, mandaran una estafeta i deixaran la senyera en la torre d'Ali Bufat. Ja que estan esperant. Amb el seu silenci, València té la seva sort tirada. M'estan forçant a llançar a les meues tropes sota la ciutat. Heu de recapacitar, no podeu fer-lo. I per què no? Qui ho pot impedir? Tinc els meus homes a peu de cavall disposats a remetre contra els merlets. I què aconseguireu amb això? Si deixeu que les vostres sos entren a l'assalt de la ciutat,
no aneu a conquistar una ciutat, aneu a conquistar un cementeri, cauran milers de sarraïns, també dones i xiquets innocents. I amb ells, no oblideu, molts dels vostres cavallers. És el preu de la guerra. Es mor en el camp de batalla i es destrueixen les ciutats. Això és el que preteneu? La destrucció, la ruïna, la desolació? Això és el que demanen ells. Ells s'obstinen en la seva rendició. Vos demane, senyor, que no doneu eixa ordre. Vos sou un cavaller, un rei, no una espasa de Déu. No vull ser reina a eixe preu. No demaneu impossibles. Els homes que guarden les meues ordres no em seguixen perquè siga un sant o un savi. A mi em seguixen perquè sóc un conqueridor, una espasa de Déu. Senyor, aneu a cometre un error. Eixos defensors, després de 5 mesos d'assetjament, estan extenuats. No tenen blat ni aliment i han esgotat l'aigua. Les falten les forces per a poder defendre's. I a què estan esperant per a rendir-se? Perquè com vos tenen el seu orgull i el seu sentit de l'honor. Penseu que esteu a punt de convertir-vos en el responsable de la matança de tot un poble. I què vos importa ara vos, eixe poble? Són els meus. Deixeu que siga amant el que va ser el meu poble. Tant com vos tindreu que amar-lo a partir d'ara. Però no em compreneu. Ja no sé què he de fer. Retrasar la vostra decisió per unes hores. Demoreu l'atac i amb nosaltres pregueu a Déu perquè arribi la rendició. Ells saben que no tenen cap possibilitat. L'única seva esperança era l'ajuda que podrien rebre del rei d'Almeria, però ha sigut assassinat per culpa de les seues lluites intestines. Tinc que entrar a sac en la ciutat. No ho enteneu? Consideren vençuts i això els farà capitular. Majestat! Majestat! Porten noves. Un grup dels nostres homes ha atacat i conquistat la torre de la Porta de la Botella. És el moment d'iniciar l'assalt. Berenguer, cavallers, he de recordar-vos que heu firmat un pacte amb el rei, que heu demanat a Sayan un ultimàtum i que heu de complir el termini. Van dir que esperarien fins que el sol es perguera per l'horitzó. I el sol encara no s'ha posat. Encara poden ixar la senyera en la part alta de la torre. Senyor, el que en aquests moments exigeix l'estratègia de guerra és atacar sense quarter. El vostre exèrcit està preparat per a l'assalt. Ja està distribuït? Al costat del riu, entre Grau i Benimaclet, s'han situat els ballesters d'Aca amb un esquadró de cavalleria dels templers. A Campanar ha acampat el mestre de l'Orde d'Hospitalaris amb els seus cavallers. Entre el riu i la ciutat s'han situat els catalans amb les seues milícies de Barcelona. I en el quarter de Patraix espera instruccions el comandador de l'Orde Militar de Sant Jordi d'Alfama amb la seva cavalleria. Ja heu triat el lloc per on cal trencar? L'atac ha de dur-se a terme per la Porta de la Botella. És el punt més dèbil. Què opineu vos, Abu Zaid? Pense que seria convenient canviar de lloc. Després de la presa d'una d'aquestes torres, cal suposar que han reforçat la muralla que dona a aquesta porta. És lògic. Per això atacarem frontalment. Travessarem la Rambla. Majestat! Majestat, un emissari portant bandera blanca s'ha acostat a les nostres posicions avançades i demana audiència en el rei. Porteu-lo.
Alá sigan tu, rei cristià. I Déu sigan tu. Qui eres? Majestat, sóc qui ven a alabar, principal del rei. Arribe davant vos, representant al meu senyor, avui mai tallant i ben mardanís, rei de Balancinyà, portant la contestació a la vostra proposta de capitulació. Tallant, perduda l'esperança de rebre auxili, tenint en el pensament el bé d'esta bella terra, sabedor que es perdran les seues suntuoses mesquites on ara es gis l'Alcorà i que també es perdran els seus sorts i terres il·luminades per la primavera, que les forestes sombries, on es delecta la vista, perdran el seu frescor i verdor. Ha pres la decisió que més dol al cor atormentat d'un rei. Però abans de manifestar-la, porte l'encàrrec d'implorar-vos que els vostres xenets no es comporten com una plaga de llangostes ni com a lleons, destruint el nostre ric verger. Frena les teues paraules, Sarraí. No és eixe el comportament dels meus cavallers. El futur estarà en les teues mans, com mereixen les victòries del més esforçat dels paladins. Però el passat no es pot canviar. Les vostres tropes han travessat les fronteres de Balancinyà, talant els camps implacablement, destrossant els fruits que nosaltres varen cultivar amb afany. Cremaren els palaus i prengueren a les nostres dones en cautivitat, sense perdó, entrant a sac darrere del seu estandard dels tres déus. Per tot arreu, a sang i foc. No haureu vingut a parlar del passat? El present és el que importa. Admire la vostra eloqüència, però ara mateix el que importa és la contestació del vostre senyor Zayan. El meu senyor accepta les vostres condicions. Si manteniu el pacte, encendreu antorxes en este campament i a la seva vista Zayan ordenarà con deig en la torre d'Alibufat un pendó de la cristiandat. Eixa serà la senyal de capitulació. Així porta firmada la rendició. Els musulmans, tant homes com dones, que vulguin abandonar Balancinyà, podran eixir de la ciutat sense sofrir cap castig, portant les seues armes i efectes. I els que desitgen quedar-se? Quedaran davall la vostra protecció i hauran de posar-se d'acord en els vostres cavallers, a qui vos, en el vostre repartiment, entregareu les propietats per dret de conquesta. I respecte a Zayan? I otorgareu una treva de 7 anys i el compromís que ni vos ni els vostres vassalls li fareu malo guerra ni per terra, ni per mar, ni en Dénia, ni en Cullera. Zayan accepta els nostres designis i signa la capitulació. A més de València, ha promet entregar-nos en un plaç no superior a 20 dies tots els castells que romanen a este costat del Xúquer, a excepció de Cullera i Dénia. Cavallers, esposa meua, València és nostra. València es va rendir el 28 de setembre de 1238. Els musulmans, que no volien quedar-se a la ciutat, varen ser portats a camp existent entre la població i Russafa i encaminats per terra i mar cap a Dénia i Cullera. El dia 9 d'octubre, dia de Sant Dionís, en Jaume entra solemnement a la ciutat de València, constituint-se en el primer rei cristià. Passo.
Pareu-vos davant de les despulles il·lustres i nobles que puntes de llances van esgarrar. Que Alà els cadàvers regue que han quedat sobre les vessants, amb abundants ruixats pel regne, per pesats núvols vessats. Diguem adeu a este baix món, ara que ja no lluís del profeta l'estela. Ara quan està perdut tot, de totes, la més bella terra. Sant Jordi com ajuda, que revestit d'energia i en espasa coneguda, guanyà terreny dia a dia. Encara en quede compost, que venint de Mudèjar Saga, compliré en el meu impost, per més que em coste la paga. I em faig pregunta directa, que no porte jo Sant Mora, o és que la llei d'una secta ni servís ni es valora? Més a pesar d'estar trist, quan l'àngel en insistència parla de la llei de Crist, a ell no faré resistència. Adeu, sultà. Adeu, Alà. El moro Said abandona el desfet bando musulmà. Vull de confessar que sóc reconvert cristià i em podeu considerar un ciutadà valencià. Desencantat per la guerra, en tristia i gran dolor, traspassar la terra és tant com traspassar el cor i deixar-te molta pena. Balancinyar meua boiguda com excessiva condena per la rendició rebuda. Toca l'hora del traspàs i en ell el desir fervient de que avançant pas a pas tu continues creixent. Ells t'han guanyat pam a pam. La rendició ja és un fet, conquerint en bon reclam. Cristiana has de ser. I per ànsies de poder no han deixat un sol racó abdicant tots al delet d'eixe rei tan bravucó. Poc més mos queda balancinyar que desitjar-te en lo cor no pergues més la excel·lència, títol etern que no mor. Per més que el sol ens alluny, convertís el mític mar. Balancia, com a costum, avui és per a mi un dia mar. Els meus principis morals, juntament als religiosos, els records sentimentals, banyen els meus ulls plorosos. Derrotat i abatut, no em queda més remei que partir al minut davant de la nova llei. En mi no val la clemència d'estar baixant-me primer, però tingues clar, Balancia, sempre seràs el meu voler. I l'ingrat pesar
el no poder contemplar les aigües del Guadalaviar, banyant-lo tot al passar. Ni els frondosos palmerars que es barregen en l'horta, en estampes estivals, quan el cel la brisa porta. I el meravellós paisatge. Hi haurà horts, mariners, així com el bel paratge d'incomparables vergels. Ni les precioses albades que es donen en l'Albufera, en jornades clarejades des del Palmar a Cullera. Ni oldre cap de brisa de la flor del taronxer, azahar que sutil brilla des dels fangals arrossers. Ni vore la lluna clara quan es deixa de fletxar en el blau celer que es vara al fundir-se terra i mar. És acostumat a amar-te en tota l'ànima i el cor. Ànsia tinc que dir-te. Sempre seràs tu el meu major tresor. València del meu cantar, amarga és la despedida a la que tinc que marxar, en dolorosa ferida. I en el moment de m'ausència és quan més te valore, pues per tu, València, el cor em dicta que plore. Com despedir-te sense dolor, sense carregar les sabates en besos, portat per a sempre en els meus llavis la teua pols. Llegida ja la sentència, la pau mana en la ciutat i siga nostra València terra d'hospitalitat. Caldrà escriure en nostra història solemne aconteixement per a fixar en la memòria del poble i la seua gent. Farem solemne festeig justament d'ací a 10 dies, que celebrarem en volteig l'entrada en pendons i guies. On echarem la senyera en octubre el dia 9, i així València sencera de segur que ves conmou. Al veure que el regne acull esta pau tan desitjada, cairejarem en orgull de població agermanada. El regne ja té la pau, així ho proclama el rei cristià, baix d'este cel tan blau. València, mai més valencià. Uniu-vos a este el meu crit. Així pues, i en conseqüència, per Déu i Santa Maria estem ací, valencians, visca València!